El president de la Diputació de València, Alfonso Rus, davant de més de 200 responsables municipals valencians, aprofitava l'acte de presentació del Pla d'Eficiència Energètica per anunciar que la Corporació Provincial posarà en marxa 6 nous plans per al 2012 per a que els ajuntaments reduïsquen els seus gastos. Nous projectes que ascendissen a 31 milions d'euros i que procedissen dels 42,9 milions d'euros de superàvit del passat exercici. Són plans que van a donar molt bons resultats. Són plans que anem a intentar que, dins del gasto corrent, a qualsevol ajuntament, que sigui menut, li apleguen 60, 50, 70 mil euros. I ajuntaments de més densitat de població, més diners. Nous projectes com, per exemple, el Pla d'Estalvi que finançarà els nous passos de cebra en 5 milions d'euros d'inversió, o el Pla d'Eficiència Energètica en Enllumenat Exterior, que completa el projecte d'estalvi energètic en edificis municipals en 5 milions d'euros, o el programa de restauració d'infraestructures locals i l'ampliació del Pla de Xoc per al 2012, o ajudes per a l'adquisició de material esportiu que ascendissen a 1 milió d'euros, o l'ampliació en 15 milions de la partida de l'àrea de carreteres. Es començarà per aconseguir que els ajuntaments estalvien en consum d'energia elèctrica. Una valoración muy positiva, puesto que el gasto en energía, en luz, es uno de los gastos principales que tiene el ayuntamiento, y de esta forma pues vamos a conseguir, por supuesto, que reducirlo, a la vez que realizar inversiones en materia de eficiencia energética, algo muy importante y que cada vez, poco a poco, y con medidas como esta, yo creo que se va a notar, vamos realizando en los municipios. El Pla d'Eficiència Energètica és un nou servici de la central de compres de la Diputació que podran contractar totes les entitats locals adherides a aquesta plataforma i que es va centrar en el consum elèctric dels edificis i de les instal·lacions municipals. Implementar totes les inversions que siguin necessàries per a l'ahorro energètic de tal forma que des del primer recibo l'Ajuntament tuviera ya una constancia de ese ahorro, es decir, se redujera a un 60 o un 50 o un 40% de lo que se pagaba. Reducció del consum d'energia elèctrica en les seues dependències, d'això es tracta. Inutilitzar tots aquests aparells que estan gastant més del que és necessari. Gestionar de forma sostenible o aïllar recintes. Va a suponer un ahorro que en estos tiempos económicos difíciles, los ayuntamientos, todos en general, pero sobre todo los pequeñitos, nos vamos a ver muy beneficiados. Me parece un plan muy interesante. El president també va informar d'altres actuacions, com ara el nou Pla d'Estalvi Municipal, que finançat en 5 milions d'euros, es destinarà a instal·lar en espaços de cebra adoquins especials en què s'evitaran la constant renovació de la pintura. Altres facilitats que s'otorguen als consistoris és que la institució provincial restaurarà i millorarà les infraestructures dels municipis en un programa finançat en 5 milions d'euros o l'adquisició de material esportiu gràcies a un pla d'un milió d'euros. Ens està ajudant més als ajuntaments xocoteix, que estem en necessitat de tot, d'infraestructures i sobretot de liquidez. Els plans estos que ha anunciat són molt importants perquè ens ajudaran a fer cosetes que no haurem pogut fer i mantenir una miqueta tots els serveis i sobretot pagar-nos factures i donar-nos pintura i donar-nos diners per deports al 100% és molt important. D'altra banda, el Pla de Xoc de 2012, que es posarà en marxa este mes de març, subministrarà ajudes als municipis, segons els seus habitants, per al pagament de factures a proveïdors o per a inversions pendents de pagament. Així, la Diputació de València continua en la seva aposta decidida de suport a tots els municipis de la província per ajudar-los a eixir endavant en aquests durs moments de crisi.